Hola! Jo sóc l'Ari. I jo sóc la Marta. I això és... Noia per teràpia. Feliç Navidad. Especial Navidad. Sí, en realitat això ho penjaré aquesta setmana. Ben fet. És especial Navidad, segueix sent especial Navidad. Sí. M'han regalat, mira, una tassa de noia per teràpia per l'amic invisible. Ah, et va tocar la Betty? No. No va ser la Betty? No, va ser una noia random de l'Esplai. Jo vull una. I el va dir ma germana, i sí? No ho sé. S'està Amic descolorant, invisible de l'Esplai. descolorint. Gestionem després, a veure què vull per amic invisible. S'està descolorint, tia. Ja. Bueno. Ala, que guai. Aqua. És que jo això de l'amic invisible ho porto malament, Tinc por sempre de què regalar. Ja, és que l'Esplai hi hem fet dos. A l'Esplai i al teu Esplai. Vale. Este tenim el de Martico. O sea, el nostre. Està algo... Sí. No el de les... Sí. Està passant. Anyways. Anem a fer un book tag, bueno, un book tag, sí, de els llibres del 2025. Sí. Que ens hem llegit nosaltres, no dels que han sortit. Sí, em sembla molt perquè bé. Toca. L'any passat, de fet, ja l'anàvem a fer i no el vam fer. No el vam fer, vam fer com uns preferits en general, no? Me'n recordo? Tampoc. Sí, bueno. Sí. Vam acabar parlant de les de sangre. I vam parlar del llibre... Ai, mi libro. No, de mi libro? De l'àlbum de música de Nadal catalana. No ha sortit, no, aquest any? O sí? No em dóna gràcies que l'any passat va sortir un. Sí, no? Ja està. Ara el pròxim d'aquí 15 anys, un altre cop. Em sembla bé. Així que tenim unes quantes preguntilles. Sí, Estava jo escrivint i dic, algunes no sé què respondre. Sí, hem de dir que no seran com les preguntes bàsiques de... Bueno, que també ho podem fer, en plan el teu llibre preferit, però... Això després. Després. Primera pregunta. Quin ha estat el llibre que més t'ha decebut? En plan, que esperaves més. Aquest és un llibre que m'acabaré aquest 2024, però encara no m'he acabat. Ah, no, claro. Abans de tot. Quin era el teu gol per aquest 2024? Eren 35. I faré 52. Joder, el meu eren 35 i he fet... Faré 32. Jo és que he estat deprimida llavors. He llegit molt. Però sí. És un que encara m'estic llegint i et riuràs molt quan et digui el títol, perquè te l'he mencionat més d'un cop. Bunny. Bunny? Bunny. Ah, Bunny! És que hi ha mixed reviews, en plan, hi ha gent... Em costa molt. Que li dona com 5 estrelles i gent que diu que és massa turbi. A veure, no és que... Sí, però m'he llegit més turbis aquest any. Un mes, només. En plan, que anava de matar vampiros, ja molt raro. Però el que em passa és que se m'ha fet molt lent. Crec que ja el vaig mencionar en un capítol que m'estava llegint aquest llibre i no he parat. Sí, però el capítol que aquest segurament sortirà com el febrer, així que per la gent que veu... Veureu que no paro de mencionar aquest llibre de tant en tant. Sí, perquè a sobre he decidit ser beta del Goodreads perquè es veu que tens el teu gol personal i després Goodreads et dona com medallites per aconseguir. I de sobte em vaig trobar que tenia 4 medallites i dic, pels meus nassos faig les 6 medallites. I ahir vaig aconseguir la 5a medallita i em van aconseguir la 6a medallita. I ja està. I tu? Jo, a veure, he posat Un corazón por Navidad. Ese és el llibre aquell d'Advent que va sortir, que obries cada un dels capítols i és com, l'experiència no m'ha decebut, perquè... És guai. Era divertida, els havia d'obrir amb una obra-cartes, cada capítol. I això guai. Era com guai. Però venia inclòs l'obra-cartes? No, claro que no. Però que es veu que a casa meva som uns friquis i teníem 3 obra-cartes. Que guai, jo vull un. I, o sea, la història... No, al final, tampoc és que m'hagi decebut, és que era típica pel·lícula mala de Navidad. Que dius, joder, que mala. Pues era així. Que al final tampoc pots esperar més amb un llibre que només pot tenir 24 capítols perquè s'han d'obrir en 24 dies. Però ja està. Realment he posat aquest per posar alguna cosa. Si no, igual podríem haver... Bueno, és que l'he posat en un altre lloc. I si tinc masses. Sí, podria haver posat, si no, a les de hierro. Així. Sí, soc una persona. Però bueno. Vale, Underdog Book, o sea, el llibre molt... Que ningú parla d'aquest llibre. Ah, Underdog Book, vale. Sí.
Jo he posat l'espera. Jo he posat que he llegit massa mainstream. I no tinc... No, en realitat, és que Underdog tampoc és. La col·lecció Bronzits de la Juliana em vaig llegir. Que no és Underdog perquè és la Juliana, però tampoc és com mainstream, en plan... Si jo dic Bronzits, és com... Què? Però jo dic Juliana i la gent sap qui és la Juliana, sí, que no vol dir que sàpiga quina és la col·lecció de llibres de Bronzits. Bueno, diré aquest. Jo he posat aquest i Les Indignes. Molt bo el llibre. I em vaig llegir un sobre la Guerra Civil, que no em va agradar gaire. Bueno, una mica decepcionant, però bueno. Ja està. Overhype. Però, clar, jo no he entès aquest. Overhype és que tothom ha parlat d'ell i tu també l'has llegit? Sí. No, overhype és que tothom parla molt bé i a mi no m'ha agradat tant. Sí. He posat Alas de Hierro. The Ministry of Time. Tinc explicació per Alas de Hierro. No, jo Alas de Hierro també l'entenc, eh? O sigui, jo també ho penso. M'agrada molt la saga Empyrean, però es nota que el segon llibre a l'autora li van dir tens 6 mesos per escriure la seqüela. Totalment. I és com massa llarg per al que és i podria haver estat millor. Sí. I a mi no m'agrada el final. Buah, a mi m'ha destrossat, eh? Oh! Era algo com completament innecessari. Jo me'n recordo que estava així i vaig dir... Oh! No. Tia, avui he vist una teoria de que el seu germà és un Benin, també. Estic fins a polla, tio. És que completament innecessari que succeís això. Se suposa que són 5 llibres, eh? Jo no sé com això ho desenvolupes amb 5 llibres. Amb molt de sexe. Bueno, continuem. Quin llibre t'ha sorprès? Romper el círculo, perquè jo soc molt hater de Colegio Joves i m'ha agradat molt el llibre. I La vida íntima. Molt bon llibre, la veritat. He posat, es diu The Exception to the Rule, perquè no existeix en espanyol, de la Cristina Loren, que bàsicament Kindle Unlimited va treure una col·lecció de minillibres d'autores de romance com molt famoses, crec que la va treure per Sant Valentín, i una d'aquestes era aquest llibre. O sigui, literalment són llibres que llegeixes com en 2 hores, com a molt. I, o sigui, jo no esperava gaire d'aquests llibres, la veritat. Molt bé. A més, aquest anava com d'e-mails, i jo normalment els llibres d'e-mails és com... Però em va encantar, o sigui, li vaig posar 5 estrelles, o sigui, va ser molt heavy. És que has de saber escriure bé els e-mails. A mi també em passa que... A sobre, passava com exactament el que creies que anava a passar, saps, en plan... D'això de no pensar. Sí, és un meet cute, saps el que passarà, però estava molt ben fet. No, m'agrada. M'he fixat en conjuntades, em fa gràcia. Ja està. Era datos. Següent. Quina ha estat la teva parella preferida? Vale. Jo, Anastàcia i Lucifer de Siega. Ja està. No tinc ni idea d'aquesta gent. Però és que estava llegint el teu i dic, jo tampoc tinc ni puta idea. Jo, Emilia y Raz de El reino de los malditos. És una bruixa i un ángel caído. Oh! Sí. Disfrutón. Sí. Si no, anava a posar els d'Ales de Sangre, però fa tant de temps que me'l vaig llegir que no me'n recordo com es deien. En plan, Shaden, i com es diu la pava? Violet. Esa, també m'agraden molt. En realitat, s'ha donat que li agradava el Shaden. Em va passar el mateix amb el Raz, era en plan, Raz i... la otra. No me'n recordo jo tampoc com es diu. És el de Érase una vez. Érase una vez un corazón roto. Any Gaze. Sí, totalment opino el mateix. Sí. El teu personatge preferit. Harry Quebert, de La verdad sobre el caso de Harry Quebert. Vale. Un tio molt raro, interessant. No sé, és un tio que jo vull que facin un llibre des de la perspectiva d'aquest tio del llibre i que m'expliquin tot, perquè jo no m'entero de res. I punch. Tu? Jo he posat El príncipe Kai de Powerless. O sigui, bàsicament estic enamorada de tots els shadow daddies que tu em posis en un llibre. Que em dius, llibre de romantasy, el pavo té el cabell negre, va vestit de negre. Sí, nene. I tu, me gustas. Ben fet.
Després he posat ales de sangre, així com a concepte, però en realitat em referia al Shaden, òbviament. No ho sé, eh? És que... A mi m'agrada el... Ja et dic... Després, quin autor nou has descobert aquest any? Favorite new author. Coco Meyers, que ha escrit Frankenstein i Cleopatra. Bon llibre. Dostoyevsky. Ella. És diferent i especial. És diferent. Jo la veritat és que no tenia ni idea de què posar, eh? O sigui, qui és la Lauren Roberts? Anava a dir Sarah J. Maas, però és que no és nova. Perquè no. Jo anava a dir-li per Dugo, però ja he llegit d'aquesta pava. Claro. I llavors Lauren Roberts és qui ha escrit Powerless. Totalment respectable. Ja està. Si no podríem dir Rebecca Yarros, però és que m'agrada més Powerless. No. Com a autora és millor la Lauren Roberts. Ens ha fet obsessionar-nos. Sí, però saps aquests llibres que t'obsessionen perquè tu estàs obsessionada amb la història però saps que l'autor no és tan bo? Sí. Clar, perquè aquest any m'he llegit el primer d'Ales de Sangre, el primer i el segon d'Ales de Sangre i també el primer i el segon de Powerless. I és com... El segon de Powerless està millor que el segon d'Ales de Sangre. També, punt positiu, cap en plan... defensant una mica aquesta dona. L'altre no va tenir 6 mesos per escriure el seu llibre. No, la veritat és que no. Així com a rato. Vull dir, entenem a la Rebecca Yarros. Suficient veu estar fent com per estar escrivint un llibre cada 6 mesos, pobra senyora. Crec que tinc un altre, però no me'n recordo si he llegit aquest llibre. El següent surt el 22 de gener, no, que s'ha acabat a tot arreu en preventa. Això t'anava a dir, podem fer negocis aquest any? Negocis de què? Si s'ha acabat a tot arreu en preventa. Ja, però tu sé que aconseguiràs llibres. No sé com tu faràs. Però... El meu poder de manifestació. Sí, no. Jo t'ho juro que estava així i vaig pensar, bueno, l'Ari ja s'encarregarà. Veurem. Vaig parlar amb la meva amiga que treballa a Planeta i què t'ha dit? I em va dir que ella no podia aconseguir res perquè no tenien res. En plan, està sent una mica loco. És que ara... Vale, puc canviar un moment de tema i tornem? Sí. Vale. No ho veurà, així que no passa res. Ara estem comprant els regals de Nadal. I la Judit, que és la germana de l'Eloi, vol Trono de Cristal, però vol els antics, efectivament, perquè s'estava llegint els antics. Són feos de cojones, els antics. No, però les tapes blanques sí, són feíssimes. Són feíssimes. Bueno, pues... no es troba per res, per cap lloc, perquè s'estan descatalogant de totes bandes. Perquè són fees. No, perquè estan fent les noves edicions. Ja I està. són fees. I les han descatalogat les altres. M'he hagut de fotre al Wallapop tota la saga 450 euros. Tus huevos! És que la gent se'ls hi en va l'olla. Des de Ales de Sangre la gent ha dit, bueno, els lectors estan bojos, efectivament. Sí, però nois, una mica de sisplau. Ja està. Aquesta dona no tindrà el que vol per Nadal, ja està. Ja està, només em volia queixar de que els lectors som uns capullos perquè la meitat d'ells... No són els lectors, són gent que vol la gent que especula amb els llibres. I la gent que especula amb els llibres, jo estic segura que la majoria no són lectors. No. O són lectors però no tant. No tant. Especular amb la vivenda i especular amb llibres estan ahí, quasi. És broma. És broma, sisplau. No he posat res a la següent, però millor adaptació de llibres. Percy Jackson. La sèrie està bé. Que no he vist. No m'he llegit Percy Jackson. I els Bridgerton perquè estan millor que els llibres. És que se m'havia oblidat que era un llibre. Bridgerton. És una merda, tio. Se m'havia oblidat que eren llibres. Merda. Ma germana s'està comprant les edicions especials perquè són precioses. És que em nego. Totes juntes fan com la casa dels Bridgerton. Bueno, no em nego tant. És buah. Si fins als nassos podeu deixar de fer edicions especials perquè les vull i no tinc diners i no vull, i en realitat no les vull. Estic patint, jo és realment. No ho estic passant realment malament. És que estic fins als nassos. Després un llibre em costa 25 euros. És que no puc més. Sí, és que literalment em donen ansietat. Bueno. Estic fins als nassos. Quin és el llibre més llarg que t'has llegit aquest any? La verdad sobre el caso de Harry Keber. Eren 900 pàgines. Estava fatal aquest home. I he posat... És que
No he mirat el número de pàgines. O Ciudad Media Luna, que era larguíssimo. Et fa mal, 888 crec que tenia. Per no saber-ho, joder, has dit un bon número, I Alas de Hierro. És que ara Alas mateix de Hierro també no és sé quina molt... era la de 888, si Alas de Hierro o Ciudad Media Luna. El d'Ales de Hierro era molt llarg. Però se passa. Sí, la d'Ales de Hierro també arriba als 800 segur. Sí, 100%. Aquestes són les meves dues respostes. Se passen. Se passen. No fa falta tant. No, però és que jo recordo que... Però per això em fa por la saga de Ciudad Media Luna, perquè tots els llibres són com 800 pàgines. És com Sarah J. Maas. Ja està, para, saps? No és per tant. Basta. És que es passen molt. Completament innecessari. Pues potser és a les de sang. Ai, a les de hierro. El llibre més curt. Et riuràs, vale? Un artista en el trapecio de Kafka, 5 pàgines. Jo, per no posar el mateix que he dit abans, he agafat un altre de la col·lecció de Kindle Unlimited que es diu Rosie and the Dreamboat, de Sally Thorne. És que tots aquests, ja et dic, 2 hores com a molt. Sí. O un dels petits plaers, que són 60 pàgines. No m'he llegit Petits plaers aquest any, tia. Jo 3. O sigui, tinc un... Jo amb els Petits plaers vaig dir que fins que no em llegeixi el que tinc no em compro més. I porto un any tenint un que no m'he llegit. Jo és que els agafo de la Bíblia. Yeah, we don't do that here. Almenys Petits plaers vaig decidir que era un llibre que em duraria massa poc pels diners que invertiria. Llavors a la Bíblia. I em vull llegir el de un cap d'any demà. Ah, sí. Demà, context. Demà és 31 de desembre per nosaltres. Sí. Hi-hi. Per això encara estic en plan, encara puc fer un mes! Ja està. Quina ha estat la teva portada de llibre preferida? Els de Blackwater. Molt bones portades. Disfrutones. Les edicions especials de Érase una vez un corazón roto. O sea, és que no sé ni si es veurà, però són molt maques, la this veritat. is stunning. Sí, la veritat és que sí. Són molt maques. No puc. Són els meus bebès. No, sí. Ja està. Em va fer gràcia que les has tret. En plan, look at them. Més coses. Quin llibre no has parat de pensar en ell? O sigui, quin no has pogut... Alas de sangre. Jo també. Òbviament, o sea... I Noches blanques, de Dostoyevsky. Jo he posat Alas de sangre, he posat Magnolia Parks, perquè de tant en tant és com que torno a pensar en aquella pobra gent. I dic, buah, necessito més. I és que he posat El reino de los malditos, però és que clar, com els he llegit aquests últims mesos, és com... Penses més, no? No sé fins a quan és veritat, perquè Alas de sangre literalment no hem parat de parlar del tema en tot l'any. Però també et diré una cosa amb Alas de sangre. Alas de sangre, com a concepte de llibre, crec que no hagués pensat tant si no em generés puta ansietat cada cop que surt un llibre per les portades de merda. Ja. Em genera obsessió perquè això dels dragoncitos jo vull saber com m'acaba. M'agraden els dragoncitos. M'agraden també molt els dragoncitos a mi també. No es veuen gaire, la fantasia, cosa que és raro. Ja. Espera, hi havia dragoncitos a Trono de Cristal? Sí. Jo crec que és una gaviota, No, hi ha dragoncitos. Però no són dragoncitos, són... No sé, no m'he llegit. Quins són els dracs que tenen els malos de Alas de sangre? Els grifos. No, tia, els altres malos. Els malos de verdad. Ah, no. Els que tenen 2 potes. No, tia. Els d'esto són un grifo. Els que tenen no. 2 d'esto. Els que són iguals que els dracs, però no tenen 4 potes, tenen 2. No, tia! No, tia, els dracs són els de 4 i els malos, que són aquest altre bitxo, tenen 2. Com es diu? Vaig a buscar. Benin? No, Benin són els malos, tia. Madre mia. No sé. Però el drac de Sant Jordi només té 2 potes. No, perquè està mal dibuixat. No, és veritat. No. Guiverno. Eso. El Guiverno. A Trono de Cristal no surten dragones, surten guivernos. Ja està, tot això només per dir això. No m'he llegit. No he tingut el plaer, la veritat. Que són dracs. Bueno, no són dracs, són com dracs, però tenen 2 potes. I són més feus. I crec que sí. Ben fet. Següent. Què més? Quin llibre t'ha donat més cringe?
Asistente de villano. Ai, però la portada és xula d'aquest llibre. Sí, però un cringe. I després un que m'ha donat... No donava cringe, però m'ha fet una mica de cringe tenir un llibre que es diu Guia per a matar un vampiro. En plan, em donava cringe el concepte. Jo he posat la hipòtesis de l'amor, però podria haver posat nòvia, perquè bàsicament el concepte és m'agraden els llibres de la Ali Hazelwood i alhora tots em donen cringe. Totalment. Totes les protagonistes és per pagar-li un parell d'hòsties i dir espavila una mica. Sí. Ja està. 100% d'acord, de veritat, moltes gràcies. Un llibre que no sigui popular. Madre mia, si és el mateix que Underdog Book. Bueno, què has posat? Los peligros de fumar en la cama. Oh, m'agrada la portada també. Molt raro. Aquest sí que és un concepte... Qual m'has dit que era molt raro? Aquest sí que és raro. Jo he posat Bronzit, com he dit abans. Sí, la col·lecció de la Juliana. No els escriu ella és l'editora. Abans que... Ella és filòloga catalana. Ah, sí? Sí. Té pinta. És que la gent se li tira al coll perquè és com, i aquesta influencer per què toca coses de llibres i és com perquè és filòloga. És filòloga. Quins llibres, o si has portat les quotes directament, porta-les. No. Favorite book quotes. Sí, jo no me'n recordava molt. Perquè no he apuntat tant aquest any. Recordo que el llibre de Frankenstein i Cleopatra em va agradar molt les quotes. El de la verdad sobre el caso de Harry Quebel també. I crec que ja està. Tu? Jo he posat Magnolia Parks perquè em va destrossar des del primer capítol. I Alas de Hierro, no en recordo què és, però sé que hi ha moments que vaig dir Shaden, tio, t'estimo. En plan, està patint, estima a la Violet amb tot el seu cor, i vaig dir sí, i jo així... L'Ari està equivocada. Favorite main character és Shaden. Ja està, no és de l'altre. No menteixis. L'altre dia vaig veure una pava que pel seu aniversari li havien fet com un pastís amb la cara del Shaden a dalt. Totalment respectable. I jo, uau! Totalment respectable. Sí, següent. Llibre amb el concepte més únic. Tinc més molts aquí. Original. Més de mi. A veure. Tinc Hip House, que va d'una casa en cada persona té un objecte, llavors no poden perdre aquell objecte, i hi ha drama perquè t'expliquen d'on venen aquests objectes, no sé què, perquè hi ha el prota que escolta els objectes de cada persona, i cada objecte diu un nom. Ah, conyo. Tinc aquest, tinc El familiar, de la Libardugo, bastant disfrutón, que va sobre una bruixa dintre del període de la Inquisició. No tant Inquisició, sinó més catolicisme espanyol i no és tan bruixa i ha de fer com... Algo raro, està guai. Em va semblar algo molt guai. Saps qui és la Blanca? Que fa molts vídeos informatius. Bueno, pues ha tret un llibre que es diu Lo que los libros de historia no quieren que sepan. Llavors agafa un quadre i explica el salseo dintre del quadre i després la història que ha comportat aquest quadre. Ai, com el de la reina aquella que va ser reina com 2 dies i tenia 16 anys i li van tallar el cap i tothom estava patint. Oh! Ai, aquesta sèrie és molt bona! Sí. Sí, no, però he recordat la sèrie. Lady Jane! My Lady Jane! Sí. La sèrie, sí. Ja deia jo, per què estic tan pendent de... Claro, perquè va sortir la sèrie. Sí, molt Diuen bona que faran segona temporada. Però següent, recorda aquesta sèrie que la diré. Sí. No m'havia preparat un. Jo he posat de concepte únic Rivales Divinos. Molt bon concepte. Que en realitat és com típic llibre epistolar perquè també són cartes, però m'agrada el concepte de les màquines d'escriure màgiques. Em recordava bastant a l'anime de Violet Evergarden, encara que la màquina d'escriure de la Violet no és màgica, només és que hi ha màquines d'escriure. I després he posat La garrota entre les dents, que és un també de la col·lecció de Bronzits, perquè és un conjunt d'històries curtes, o sigui, el llibre és així, i dintre del llibre hi ha com, no sé si eren 5 històries curtes, i totes són rares de collons. Hi ha moltes que fan molt mal rotllo, fan com esquete, a vegades, però està com molt ben fet, molt ben pensat. Jo realment patia per la ment del noi,
també perquè me'l vaig llegir i el mateix dia que me'l vaig acabar tenia com club de lectura amb aquest noi i jo veient el xaval parlar i era en plan... És que no, molt raro. Em sap greu que no me'n recordo com es diu. Pau Cosí. Aquest no ha guanyat un llibre? Pot ser. No ha anat un premi? És que em sona. Però em fas por. És un senyor gran? No és gran. Un noi superjove. Doncs no, llavors no. Molt interessant. Però em fas por. Però sí. Fas por, les coses com són. I el noi era molt majo, s'ha de dir. En plan... Sí, però... El veies així. Tots els protagonistes eren homes i tots els protagonistes eren uns incels. Què és això? Un incel és involuntari celibacy, que vol dir els homes que bàsicament no follen i llavors culpen de les dones de que els estan negant el seu dret al sexe. Llavors són homes bàsicament que odien a les dones i que fan bastant de cringe també. Un incel. Sí, tots els protes són com incels, però a l'escriptor no ho és. Però és com... Vaig a pensar lo més raro que em vingui al cap i va escriure aquest llibre. Bueno, després, ja per últim, llibres que t'agradaria rellegir. Tu quins has posat? He posat Magnolia Parks. Totalment respectable. La saga de Trono de Cristal, encara que només m'he llegit 4, és com me'ls tornaria a llegir. Powerless i Ales de Sangre, perquè, no sé, estic a la meva era romantasí, nenes. A mi jo Ales de Sangre també me'l rellegiria. Crec que me'l llegiré, o sigui, me'l rellegiré a la que comencem el 2025, perquè si ha de sortir el tercer, a finals de gener és com... Jo no me'n recordo res. I so remember. Me'l tornaré a llegir. Però ja me'n recordaré, no passa res. És com... Problema de Marta del futur. Jo al contrari. Jo he posat Muerte en el Nilo, de Agatha Christie. Ah, per això m'ho sé. La verdad sobre el caso de Harry Quebert. Bueno, hem tingut uns clars favorits aquest any. No et creguis que m'ha agradat tant. No... Però són de misteri, m'agrada el misteri. I m'agradaria tornar-me'l a rellegir i a veure si torno a endevinar al final. Però ara ja saps el final. Clar, llavors no me'l puc rellegir. Les Indignes i Ales de Sangre. Totalment. 100%. I ja està. Llavors quin ha estat el teu llibre preferit? És que vaya putada pregunta, perquè jo no et sabria què dir. I per què me la fas? Per putear un poco. No sé, vaig a mirar les puntuacions que he donat als meus llibres. Buah, claro. Clar, et vols riure perquè saps que quan li vaig posar La verdad sobre el caso de Harry Quebert 3. A vegades els llibres que més ens impacten. Mira, és que no ho sé. Digue'm les 5 estrelles, les coses que els has posat 5 estrelles. Jo d'on veig les 5 estrelles, un moment. My profile. Joder, és... Ari! Quina merda! Jo li he posat 5 estrelles. Ales de Sangre, el primer, no el segon. El segon, què li vaig posar? Ales de Sangre, l'excepció a la norma, the exception of the rule, també li vaig posar 5, com ja he dit. I Reckless. Reckless? Quan li vas posar? 5 estrelles, que és el segon de Powerless. O sigui, em va agradar més el segon que el primer. Jo aquí, fent un rewind de l'any perquè no en recordo. És que... I després tinc alguns que estan ahí al límite. Bueno, tinc un, el primer de El Reino de los Malditos li vaig posar 4,5. Així que menció especial, tot i que no va arribar a menció especial. Ben fet. Jo he posat Una educació i Tens with Us, el to que mi rei. Cleopatra i Frankenstein, crec que aquest... Noches blancas de Dostoievski. Ma germana va odiar aquell llibre amb tota la seva ànima. Les Indignes i després al final de la sala de Nimbo i així. El príncipe i la modista. És molt recomanable. I Ales de Sangre. I ja està. Aquests, una mica. Aquest ha estat una mica el nostre rewind dels llibres que ens hem llegit aquest any. Sí, doncs ens veiem. No hi ha gaire més cosa a dir. Sí. Esperem que us hagi agradat, que us hagueu llegit grans llibres aquest 2025, però millors el 2026. Que ens seguiu. Voldràs dir aquest 2024, però només el 2025. Jo m'he anat ja directament al Sí, 2026. clar, he estat com... Wait a minute. Avui estava buscant... Bueno, da igual. El 2026, seguiu-nos a
YouTube, Spotify, YouTube, ja ho he dit, Instagram, TikTok. Doneu-li like a aquestes coses i fins al següent capítol. Adeu! Adeu!